Les aventures d'en Robatet. Benvolguts conciutadans. Aquests 4 anys han estat espectaculars per Valls. Qui ens havia de dir que tindríem un pavelló tan espectacular? Sí, clar, pagat pel Zapatero. El pavelló està molt bé, Robatet, però el més important és la crisi que estem patint. Això no toca, Francisco. Sí que toca, sí. Com és que no vau fer ni cas de les 25 mesures anticrisi que us va proposar la CUP? No ens posem dramàtics. El més important és que hem soterrat els contenidors a mig Valls. Ara ja som una ciutat endreçada. Una altra cosa que ha pagat l'Estat. De cara en fora podem semblar endreçats, però de cara endins, vagi serveis socials. Ja els explicaran si estan endreçats. No es pot fer tot alhora. Què me'n dieu de tots els carrers que hem arreglat? Ara que venen eleccions i les ajudes de pagament de l'habitatge que proposava la CUP perquè no es fotin al carrer, ho heu parlat? Això és molt complicat. Ei, i de Casa Caritat? Allà ja no s'hi cap. Tot això ho estem estudiant. I parlant d'estudiar, no us queixareu amb la nova biblioteca. I hem restaurat la biblioteca popular. Després de 15 anys, ja tocava! Sort que venien desenals. Tot això del totxo està molt bé. Però les polítiques socials? És veritat que heu reduït els diners dels programes d'ajudes? I les beques? Aquí tothom es queixa i ningú fa res. Aquí tothom es queixa i ningú fa res. Aquí tothom es queixa i ningú fa res. Ai, pobre! S'ha quedat sense sabata!